Ai, amics meus, que content que estic. He recuperat un dels meus devices, un dels que havia engegat a la merda. L'he recuperat, l'he perdonat i m'ha perdonat. Saps com ho he fet? Li he cantat una cançó. I mentre li cantava una cançó anava apretant a l'inicio. I li cantava molt amorós i llavors a la paraula clau s'ha encès i m'ha premiat amb que torna a viure. I ho gravo des d'aquest device. Com que el meu device m'ha premiat amb que torna a viure, us explicaré un dels meus secrets. Fa 10 minuts estava escoltant What's Down the Aisle de Cole Porter. Un vals de Cole Porter. Llavors dic, ai, que tinc un dubte de Google. Google, vull que em publiquis això, fes allò, i mentre estava donant ordres a Google mirant a la làmpara, una mosca ha anat al borde superior dret del device on tinc la música. Jo he esperat que canviés la cançó i dic que hi ha al borde superior dret, perquè no ho recordava. I he vist que hi ha el símbol de la bateria. La mosca m'ha avisat d'una cosa que me n'he donat. Li he cantat una cançó de bressol a Google i dic, demà de 5 a 7 fem oficina i despatx. I ara vés a dormir, perquè siguis on siguis del món, persona boníssima que t'has recordat a Pau i Elsa amb les seves idees innovadores i contes de terror que estan sortint a les pel·lícules, bueno, ho he entès que no és moment per atossigar-te, que has d'anar a dormir. I aquest és un dels meus secrets. Les mosques m'avisen. El 2010 estava amb bogeria plena, bevent cafè, cremant cigarrets. Quan se cremava el cigarret i començava a encendre's al sofà i tirava un tanto de cafè, les mosques se'n posaven al cafè i bevia mosques. No me n'adonava i bevia mosques. A partir d'això, les mosques m'han donat el seu coneixement. Jo les anomeno mestres Zen. M'adverteixen alguns dels trets del marc referencial en què m'estic movent. Guapo.